Contes clàssics. En Jack i la mongetera. Una vegada hi havia una pobra vídua que vivia en una granja molt petita amb el seu fill Jack. Era una època difícil i van haver de vendre's la vaca per comprar menjar. Porta-la al mercat, Jack, però ven-la a bon preu, fill. El jove Jack es pensava que era d'allò més llest. No pateixis, mare. T'asseguro que no et decebré. En Jack es va posar en marxa amb la vaca. No feia gaire que havia sortit quan va topar amb un home ben estrany que li va preguntar on anava. Vaig al mercat a vendre aquesta vaca tan maca. L'home es va posar la mà a la butxaca. Fem una cosa, nano. Et canvio aquesta vaca tan escanyolida pel que tinc a dins de la mà. En Jack va mirar la mà de l'home i va veure... Mongetes? Ah, però aquestes mongetes són màgiques. Planta-les i creixeran fins als núvols. En Jack estava entusiasmat. Les mongetes màgiques eren fins i tot millor que els diners. La seva mare se n'alegraria molt, però quan va arribar a casa la seva mare es va enfadar. Mongetes! No podem viure de mongetes! El va fer anar a dormir sense sopar i va llançar les mongetes per la finestra. L'endemà, quan en Jack es va despertar, es va sorprendre de trobar una mongetera enorme davant de la seva finestra, tal com li havia promès l'home. Intrigat per saber què hi podia haver dalt de tot, va començar a enfilar-s'hi. Més i més i més amunt, fins que va arribar als núvols. Allà hi va trobar una casa gegant i una dona igual de gran. En Jack s'hi va acostar sense pensar-s'ho. Perdoni, senyora. Que em podria donar a esmorzar? Esmorzar? Tu seràs l'esmorzar si et veu el meu marit. És un ogre i li agraden molt els nens amb torrades. Però la dona tenia bon cor, així que el va fer passar i li va donar una mica de pa. De sobte, en Jack va notar el bum, bum, bum d'uns peus gegants. És el meu marit, amaga't! Ràpid com un llamp, en Jack es va amagar a l'armari. Quan va entrar a casa, l'ogre va ensumar alguna cosa. Vas tu al món dolent. Sento olor de nen anglès. No, és que t'estic fent l'esmorzar! En Jack va veure com el gegant devorava una muntanya de menjar. Llavors va treure unes quantes bosses i va començar a comptar monedes d'or. En Jack no va poder evitar pensar en totes les coses que ell i la seva mare podrien comprar amb aquell or. Tan bon punt l'ogre es va dormir, en Jack va sortir. Es va carregar una de les bosses a l'esquena i va sortir corrents. Quan va arribar a casa, en Jack va buidar la bossa. Mira, mare, potser resulta que la vaig encertar. Durant una temporada, en Jack i la seva mare van viure la mar de bé, però l'or no va trigar a acabar-se. Sense res per menjar, en Jack va veure que s'havia de tornar a enfilar la mongetera. A la dona de l'ogre no li va fer cap gràcia tornar-lo a veure. Què en saps d'una bossa d'or desapareguda, Dona, li podria explicar si la panxa no em fes tant de soroll? La dona li va tornar a donar pa, i quan l'ogre va arribar a casa, ell es va tornar a amagar. A tu al món dolent. Fa olor. Olor no, ets tu que fas pudor, i et toca un bon bany. Quan l'ogre va haver menjat, va agafar una gallina que tenia dins d'una gàbia i va dir: Pon, gallina, pon. En Jack es va quedar de pedra quan va veure que la gallina ponia un ou d'or massís. Va tornar a esperar-se fins que l'ogre es va dormir i llavors va sortir. Va agafar la gallina i va sortir corrents. La mare d'en Jack li va dir que no calia que tornés a enfilar-se a la mongetera ara que podien tenir ous d'or sempre que volguessin. Però en Jack tenia curiositat per veure si l'ogre tenia cap més tresor. Aquesta vegada l'ogre va treure una arpa màgica. Toca, arpa. Toca. L'arpa va tocar tan bé que en Jack es va quedar embadalit. Però quan l'ogre es va quedar dormit i en Jack la va agafar, l'arpa va començar a xisclar. Amo! Amo! L'ogre va obrir els ulls i en Jack va córrer tant com va poder. En Jack va córrer cap a la mongetera notant el bum, bum, bum de l'ogre darrere seu. Va començar a baixar, però l'ogre el va seguir. En Jack va arribar a casa just abans que l'ogre. Va agafar la destral i amb 2 cops ben donats va tallar la mongetera. Pam! I va caure. Bum! L'ogre també va caure. I així es van acabar la mongetera i l'ogre. I en Jack, la seva mare, la gallina i l'arpa van viure feliços per sempre més.